Bona tarda a tothom. Avui tenim la sort de tenir entre nosaltres el senyor Vicent Partal. No sé si tots els que sou aquí sou seguidors d'ell. Jo, només de començar, us recomano que cada dia del món llegiu, almenys, la seva editorial del diari digital que ell dirigeix, VilaWeb. Creieu que a partir del primer dia que ho feu ja no podreu parar. Despertar-se al dematí, preparar un cafè amb llet, un te, i llegir la seva editorial ajuda a començar el dia d'una manera plaent. El senyor Partal explica les coses d'una manera diferent. Potser hi fa que ell va estudiar la carrera de magisteri i aquesta part hi té aquesta part didàctica que tenen alguns mestres. Llegint tot de coses per preparar aquesta presentació, m'he assabentat d'aquest fet, que va estudiar magisteri, però que ben aviat va canviar de professió per dedicar-se al periodisme. Sap greu per tots els nens que no l'han tingut com a mestre, però a canvi són molts els lectors que gaudim cada dia del seu bon fer i a partir d'avui encara en serem més, n'estic segura. És especialista en política internacional. Com a reporter i corresponsal ha cobert esdeveniments arreu del món, entre d'altres la caiguda del mur de Berlín, les independències dels països bàltics, la guerra dels Balcans, la revolta d'estudiants a Pequín o la fi de l'apartheid a Sud-àfrica. Ara ben aviat, n'estic segura, que podrà cobrir la notícia de la independència del nostre país. Actualment, a part de dirigir el diari digital VilaWeb, col·labora amb d'altres diaris com ara el Punt Avui, el Nou Esportiu o el diari basc Berria. Cal dir que també cultiva la vessant d'escriptor amb llibres com Els nacionalistes a la URSS, Atles de l'Europa futura, 11M, El periodisme en crisi, aquest juntament amb Marcelo Tamendi, i a un pam de la independència, que aquest és l'últim que ha publicat. Personalment, i només havent llegit un dels seus llibres, i això sí, moltíssimes de les seves editorials, penso que el senyor Partal és un home honest, didàctic, planer, intel·ligent, culta i bona persona. I això últim ho dic pel següent. A la seva presentació del llibre A un pam de la independència a Palamós, va dir que hem de fer de Catalunya un país independent on tothom, absolutament tothom, s'hi senti còmode. Fins i tot, va dir la senyora Camacho. Aquestes paraules només les pot dir una bona persona. I ara pareu bé les orelles i escolteu-lo perquè aprendreu, reflexionareu i us ho passareu molt i molt bé. Gràcies. Tot això se sent, sí? Hola? Ah, sí. Tot això ho diu perquè és mestre. Aleshores és la màfia dels de magisteri, eh? Gràcies, gràcies per la presentació, moltes gràcies. Ara es colen les piulades, evitem-ho. Bona nit a tots, moltes gràcies per haver-me convidat. Em fa molta il·lusió parlar dels mitjans, perquè últimament som un poc monotemàtics i ens passem el dia parlant de la independència, i quan algú diu, parla dels mitjans, vaig, ah, respira un poquet, no? Però sóc conscient de que alguns de vostès voldran fer preguntes també sobre altres temes, per tant, no es preocupen. Jo sempre dic que sóc una espècie de Corte Inglés, primera planta periodisme, segona independència, tercera països estrangers. Després jo faig una presentació i després agafem l'ascensor i vostès mateixos allà on vull que em parem. Em van demanar en aquestes jornades de nom islandès que parlara del futur dels mitjans. Jo sempre dic que el futur és molt complicat de preveure perquè no tenim boletes de cristal, però que algunes coses sí que podem començar a ser conscients de quines són i què estan passant, més que res mirant escenaris possibles. No? I per tant, si els sembla bé, en 20 minuts potser,
Us explicaré com veig jo el futur dels mitjans, que sóc una mica pessimista perquè em començo a fer una mica vell, però primer hem d'explicar què són els mitjans. Jo dic diari perquè ha arribat un punt en el qual ja no se sap què és un diari, què és una televisió, què és una ràdio, tot acaba sent el mateix. Per tant, allà on diu diari, vostès posen mitjans, si volen. Què és un diari o què és un mitjà? Un mitjà és, en primer lloc, una organització, és una sèrie de gent que treballa professionalment, un equip professional, és la segona característica, és a dir, pagats, per presentar a la gent que l'usa, a la gent que el llitja, a la gent que el mira, una fotografia del dia, o del moment, o de l'instant, què està passant al món. No? Els mitjans, bàsicament, el que fem és retratar el món, sintetitzar-lo i donar-lo de manera que vostès puguen consumir aquesta informació d'una forma més o menys raonable. Però un mitjà també són uns lectors. Sense lectors no n'hi ha mitjà. Un dels meus directors admirats, l'Indro Montanelli, sempre deia que els amos dels diaris són dos. L'amo, diguem, que té els diners, i els lectors. Diu, perquè són els dos únics que el poden tancar. L'amo pot decidir un dia que tanca i s'ha acabat, i els lectors poden decidir un dia que deixen de comprar-lo i, per tant, tanca i s'ha acabat també. Per tant, els lectors també són amos. Un diari és una marca, també. La gent s'identifica amb les marques. La gent diu, jo sóc d'aquell o d'aquell. No sé si s'han fixat a vegades si algú... Ara els diaris en paper s'estan morint, però en aquella època d'abans, dur segons quin diari sota el braç era una marca, era un tu ja m'entens. No? Jo porto aquest diari, tu ja m'entens, que sóc dels teus. I els diaris, els mitjans, són una representació social. Són un objecte que representa socialment, que t'identifica amb un col·lectiu de gent que més o menys pensa de la mateixa manera o que té idees semblants. El que passa és que els diaris, tal com els entenem, doncs estan morts. Això és el diari. Aquest és segurament el diari més important de la història, o el dia en què un diari va ser més poderós. És l'exemplar del Washington Post el dia que Nixon va dimitir. Com tots vostès saben, el Washington Post tenia un equip de reporters, bàsicament encapçalat per Bob Woodward, que es van dedicar a investigar l'espionatge del Partit Demòcrata que Nixon va ordenar, que va acabar sent el Watergate, i que va acabar obligant per primera i única vegada a un president dels Estats Units a dimitir. Això era un treball col·lectiu, evidentment, sense la Katherine Graham, l'editora, això no hauria passat. És evident, com diu Woodward constantment, jo no vaig fer dimitir a Nixon, el va fer dimitir el jutge que li va dir que l'anava a encausar, però, diguem, aquí, això, aquesta portada, resumiria el que va ser l'època gloriosa dels diaris. Un diari, al matí, en les memòries de Nixon, explica com aquell dia va enviar una persona a comprar el diari abans que ningú per saber exactament què deia, un diari al matí, ni més ni menys, que treia fora de la Casa Blanca el president dels Estats Units. D'aquell Washington Post s'ha passat això. El Washington Post avui, doncs, continua sent un diari en paper, però té una edició en iPad, té un Twitter, té un Facebook, té alertes, té una televisió per la qual també emet. És a dir, aquella idea de el diari és una cosa que et posa sota el braç ja no existeix. I no només no existeix pels lectors, no existeix tampoc pels periodistes. El periodista ja no treballa fent una cosa que vostès llegiran demà. Treballa fent una cosa que en algun cas llegiran immediatament, en un altre demà, en un altre la setmana que ve. El treball del periodista també ha canviat completament. I això ha passat des dels anys 90, des del 95-96. Per tant, la transformació de lo que havia estat un mitjà ha estat absoluta. De fet, si mirem el que ha passat és que ara allò que abans era molt senzill ho hem fet molt complex. Tenim una dieta mediàtica, la majoria de nosaltres, jo crec que la majoria de vostès se sentiran identificats amb això, tenim una dieta mediàtica molt complexa. L'ordinador de sobretaula, allò que en diuen el PC, doncs tant a la feina, al treball, sobretot, és el lloc on el tenim, a casa també, però cada vegada menys. Per exemple, ara, molts de nosaltres, a la nit, quan estem mirant la tele, en comptes d'alçar-nos a la mitja part del partit a veure l'ordinador, tirem mà del mòbil.
i ja no ens alcem del sofà, ens hem tornat mandrosos. No? L'ordinador cada vegada més s'està convertint en un aparell que sobretot el tenim a la feina i al treball. La televisió, bàsicament, es mira a la nit. Sempre n'hi ha una televisió encesa, sempre, però no la mirem. Està allà, fa coses, però no la mirem. A vegades, quan la volem mirar, és quan ens assentem a la nit, o bàsicament és a la nit. Els mòbils són el gran canvi, perquè els mòbils són l'únic aparell que va 24 hores al dia, sempre. I això, evidentment, li dona una importància molt gran. El diari, el que era el tradicional diari en paper, doncs ha quedat reduït al matí. Pràcticament no n'hi ha ningú que compri un diari de paper més enllà de les 12, a no ser que s'hagi alçat molt tard i tinga molta necessitat de comprar-ho, però ja és vell, a les 12 un diari de paper ja és vell. I la ràdio, com qui diu, pràcticament s'ha quedat per al cotxe, això sí, el cotxe de moment continua sent molt important, i poca cosa més. De tot això, el més important, sens dubte, és el mòbil. El mòbil s'ha convertit en el hub, aquesta paraulota anglesa, en el nucli que ho aglutina tot. Tot està dins del mòbil, perquè a més tenim aquests mòbils que serveixen per tot, que tenen ràdio, tele, que ho tenen tot. Jo estic fent la presentació amb un mòbil, ja no fa falta ni dur un ordinador per fer una presentació. El mòbil, per tant, és el gran canvi, perquè allò que abans feien els diaris en paper, normalment els mitjans feien quatre coses. Última hora, les últimes notícies, profunditat, explicar per què passa, context i participació. Els diaris tradicionals ho feien tot abans, però ara, cada vegada més, tot de noves coses van fent-ho. La web fa de tot, els mòbils s'han convertit en el gran aparell de l'última hora i la participació, les alertes encara són més bones per l'última hora, amb l'iPad fem de tot, amb el Twitter també funciona a l'última hora, amb Facebook és el gran espai de participació, la televisió, les revistes, les ràdios, fins i tot les redaccions, l'edifici redacció s'ha convertit en una eina de participació, com els explicaré després. És a dir, allò que abans feia una cosa, ara n'hi ha 10-12 coses que ho fan i que totes estan competint entre totes. I això és un gran canvi, és una diferència monumental. Alguns diran, molt més complexa, efectivament. Vivim un món complex, no podem negar-ho, això. Per tant, aquell diari, avui en dia ja pràcticament no té sentit. Seguim fent-lo, doncs perquè n'hi ha gent que continua necessitant-lo, diguem-ho així, culturalment, però el Manuel Castells, que és un dels savis més grans que tenim en aquest país, diu que quan es muiguem tots els que tenim més de 50 anys s'hauran acabat els diaris en paper. Bueno, és una manera de posar una xifra. Els volia ensenyar, a veure si ara... No, ara m'ha fallat la tecnologia. Espera, obrirem el navegador i així serà més fàcil. Els volia ensenyar, de tota manera, quan parlem de mòbils, de què estem parlant. Perquè no estem parlant, o no voldria parlar, d'aquests mòbils que tenim ara, sinó més aviat d'aquests. Això que veuran és un concepte, una idea, d'un model de mòbil que funciona amb un material que es diu grafè. I això és el que tindrem molt aviat. Aquí diuen el 2014, per sort no ha parat el 2014, però més o menys cap on anem és cap aquí. Sona el despertador, apaguem el despertador, ja no, perdó, apaguem el mòbil, el despertador el tenim d'adorno ja, obrim el Twitter abans de dir bon dia, aquest està sol, però bueno, a vegades ni acompanyats diguem bon dia, obrim el Twitter, però quan algo ens interessa, fem això. I aleshores el mòbil, aquest mòbil ja existeix, el que passa que és molt car, diguéssim, el mòbil esdevé una cosa que ja no sé quin nom se li ha de donar a això, que serveix per a compartir, bàsicament, això és molt interessant, i que, diguem que el que fa, o el que ens fa, és posar-nos en contacte amb tot, amb una comoditat absoluta. Amb aquest aparell, qui s'alça? Després d'això, qui s'alça a buscar el diari, no? T'has al llit, ja tens allò, perquè caram, t'has que baixar, no? En tot cas, pels croissants sí, però pel diari no. Anem cap aquí. I anem cap aquí a una velocitat impressionant, eh? A mi m'agrada recordar que el primer iPhone, que és el primer telèfon, això que diuen intel·ligent, a mi no m'agrada gens la paraula, però bé, això que diuen del primer telèfon intel·ligent, l'iPhone té 6 anys. Fa 6 anys
Si haguérem vist algú fent així pel carrer, pensaríem que tenia el mal de Sant Vito o alguna cosa estranya, perquè no, ara els xiquets fan així com qui no fa res, però tot això fa 6 anys era absolutament desconegut, i 6 anys no és res en la vida de les societats. La revolució, per tant, dels telèfons va acompanyada o anirà seguida per la revolució de les televisions. Molts de vostès, o alguns de vostès ja, deuen tindre a casa això que diuen les Smart TV, de nou la paraula intel·ligent, que no em sembla apropiada. Expliquen que molta gent té aquestes teles a casa però no sap usar-les encara. Però aquestes teles doncs, són les famoses teles a la carta, que ja no estàs pendent de lo que la tele te posa, sinó que tu tries en tot moment què vols mirar. No? I a través d'aquestes aplicacions, doncs la televisió, teòricament manes tu sobre la televisió o tens la il·lusió de que manes tu sobre la televisió. Amb tot això, què vull explicar ensenyant-los tot això? Vull explicar que el procés de canvi és molt accelerat, que realment els últims 10 anys no és una qüestió de tecnologia, sinó de societat i de cultura. La nostra vida i la nostra relació amb la informació ha canviat completament. Fa 10 anys encara, enterar-te d'una cosa, assabentar-te'n d'una cosa, diguem, un dia després, tenia una certa normalitat. Avui, si no te n'assabentes a l'instant, ja estàs neguitós. No? Per tant, aquest canvi implica moltes coses. Fa 10 anys, poder comunicar qualsevol persona doncs, era estrany, encara una mica. Avui segur que n'hi ha 3 o 4 de vosaltres que esteu fent Twitch i explicant el que estic dient o el que estic explicant o el que penseu sobre el que estic explicant. Per tant, esteu exercint de mitjà entre moltes cometes. Tota aquesta velocitat i la velocitat que ve al darrere, aquests mòbils, aquestes televisions, ens ha canviat la forma de viure i ha canviat el periodisme. Jo sóc pessimista. Jo crec que l'ha canviat per a mal, generalment, que l'ha canviat per a bé en termes de democràcia, perquè crec que el fet de que tothom puga parlar i opinar, i no només els periodistes, és excel·lent en termes de democràcia, però en termes de qualitat periodística, jo crec que més aviat ens ha fet mal, perquè ha imposat molt la lectura superficial. Vivim una època en la qual llegir a fons, llegir un llibre, que és la millor manera de llegir, doncs comença a fer-se estrany i anecdòtic. No? I llegim més que mai, però llegim menys profundament que mai, més superficialment que mai. No? I això jo crec que és perillós per a les nostres societats. Hi ha gent que intenta canviar-ho, això, i que fa propostes des de la tecnologia. El problema no és la tecnologia. Per exemple, aquesta gent, Byliner, són una gent als Estats Units que van tindre una idea sensacional. Ells venen, o sigui, van veure que al metro, al tren, tot el món va amb el telèfon i van pensar, i què lleig, aquesta gent. I aleshores van crear un projecte, Byliner, que el que fa és vendre't llibres que pots llegir en 10 minuts. Ja m'entenen, quan dic llibres. A 10 cèntims. I per tant, narracions, històries, reportatges, que te valen per un trajecte de tren, que tenen qualitat, que són profunds, que estan ben escrits, que és una marca de la profunditat, és estar ben escrit, i per tant diríem que això pot ser una alternativa. No sé si triomfarà o no triomfarà. En qualsevol cas, estan passant moltes coses en el món dels mitjans i encara algunes molt sorprenents. Abans els heu dit, quan he fet aquell quadre, he dit les redaccions també s'estan convertint en espais. No? Això són 4 exemples. La CNN, la cadena de televisió, ha obert cafès en molts aeroports dels Estats Units. El Winnipeg Free Press, que és un diari de Canadà, doncs ha obert també un cafè a la seva redacció. Això és un espai que té un diari de Connecticut, que és bàsicament dins de la redacció, ha obert una llibreria pública i un lloc on la gent pot anar a treballar, però dins de la mateixa redacció, i interlocutar amb els periodistes, etc etc. O aquest era un dels exemples més divertits. No sé què pensar sobre ells. És un diari txec que va fracassar, però que el van muntar a partir de muntar, em sembla que era com 20 o 30 cafès en 20 o 30 ciutats, on els periodistes estaven, diguem, a dins del cafè, treballant. I la gent podia prendre cafè i parlar amb ells. D'alguna manera, nosaltres a VilaWeb això ho hem copiat, també. La nostra redacció a Barcelona doncs, té un espai públic de debat, té una botiga,
també aquesta idea a nosaltres ens sembla una idea vàlida i sensata. Però al final, per tant, i algú de vostès dirà, escolta, el portal m'està liant de mala manera. Al final, un diari sembla que és una cosa massa difícil d'entendre, que té massa tecles. Però jo acabo reduint-ho a una equació matemàtica, que seria aquesta. Un diari és una app inclús si és en paper, i una app vol dir una marca de la qual tu te'n fies i uns continguts que t'agraden, dividida per N pantalles, tantes pantalles com pugues, el paper és una pantalla, la tele, l'ordinador, el mòbil, la televisió, etc., etc., més les xarxes socials, més Facebook, més Twitter, més la interacció constant amb la gent. I, per sota de tot, un diari és una comunitat. I si ha de ser algo, és una comunitat de persones. Això és un gran canvi respecte al que són els mitjans tradicionals, i jo tinc els meus dubtes de que siguem capaços d'entendre el nivell del canvi. Però és tot això i una intenció. Els diaris, no n'hi ha cap diari que no tinga una intenció. Si algú diu no tenim intenció, no us en fieu. Tots els diaris tenen intenció. Amb intenció no vull dir intenció política, necessàriament. No vull dir, sobretot, intenció partidista, necessàriament. N'hi ha molts que tenen intenció política i partidista molt directa. Però no n'hi ha cap diari que mire la realitat, això que diuen objectivament. Això és una solemne tonteria. L'objectivitat no existeix. Existeix l'honestedat. M'ha agradat la presentació, això que has dit, no? Perquè l'objectivitat és impossible. A mi m'agrada explicar una anècdota que em va passar a mi i em va ensenyar molt. Quan els fets de Tiananmen a Pequín, que van durar bastant de temps, quan ja s'havien produït morts d'estudiants a la plaça, i quan ja havien matat estudiants a la plaça, un dia ens avisen que n'hi havia una manifestació a Chonanghai, que és la seu del govern, i anem allà. I anem allà i ens trobem amb un grupet xicotet d'estudiants cridant i un grup de policies que anaven fent així, no? Anaven caminant així, com ni els miraven. No? Clar, jo què vaig veure allà? Vaig fer una crònica que la vaig enviar cap a Europa dient el govern xinès intenta suavitzar la situació. Si ahir mataven gent a la plaça i avui els deixen manifestar-se a la porta de Palau. Jo és el que vaig veure. El govern xinès intenta suavitzar la situació. Envia la crònica, tal, a la nit, sopant, no sé com va ser, una periodista xinesa li explica i em diu tot el contrari. A la Xina no fer cas és molt pitjor que pegar. De fet, algú després em va explicar que n'hi havia una frase en català que volia dir això. És a dir, a la Xina ignorar a l'altre és molt més violent que pegar. O sigui, era molt més dur encara el que estaven fent. Què passava? Que jo, el meu cap no ho sabia, això. Jo no estava preparat per saber això. Per tant, jo havia assegut honrat. Jo havia explicat el que jo havia vist. Però no havia dit la veritat. I, per tant, l'objectivitat no pot existir, perquè tots tenim, com deia el senyor Pla, els mobles, el cap moblat d'una manera, i no podem desfer-nos dels mobles que tenim al cap. Allà on jo vaig veure una voluntat de suavitzar la situació, en realitat n'hi havia una situació de més violència encara. Per tant, la intenció és important i clau. No sé si vostès van veure aquesta pel·lícula fa un any o així. Era molt bona aquesta pel·lícula, hi ha La conspiració. Era la història, no faré un spoiler ara, però era la història d'un advocat al principi, molt al principi dels Estats Units, que lluita contra una enorme injustícia en la persona d'una persona, la pel·lícula del Robert Redford, per tant ja poden imaginar que diguem així, és progressista. Sense desvetllar la trama, sí que diré que l'última escena em va deixar absolutament perplexe, i l'explico perquè no passa res, perquè és diferent de la resta de la pel·lícula, però en l'última escena es veu com aquest advocat, aquesta persona que ha lluitat tant per salvar una injustícia terrible que tenia davant de la seva cara, en l'última escena decideix deixar de ser advocat i fundar un diari que es diu el Washington Post. I això no ho sabia. Aquell Washington Post que anys després tiraria Nixon al carrer
el fundava un advocat que lluitava i que va arribar a un punt que va pensar no puc guanyar fent d'advocat, he de lluitar d'una altra manera. N'hi ha diaris que tenen intenció com la d'aquest advocat. N'hi ha diaris que tenen intenció de servir a la gent, n'hi ha diaris que tenen intenció de contribuir a això que en aquestes jornades parleu, a que el canvi en la societat siga positiu, a que tots siguem conscients d'en quin punt som. Però no ens enganyem, n'hi ha diaris que estan exactament pel contrari. Aquest és un acudit divertit. Warren Buffett, que és un multimilionari americà, s'ha dedicat a comprar diaris als Estats Units. I cada vegada més n'hi ha un fenomen, que a Rússia és escandalós, i per això jo a vegades li dic el periodisme a la russa, que consisteix en que gent amb molts calés compra diaris només per utilitzar-los en funció dels seus negocis. És a dir, fan un bon diari, excepte el dia que n'hi ha un negoci pel mig que a ells els interessa, i aquell dia usen el diari al seu favor. Això és una constant molt perillosa, que està passant molt, que ja està passant al nostre país, ja n'hi ha exemples al nostre país d'aquest tipus de diaris. No? Per tant, la intenció ho canvia tot. N'hi ha alguns diaris que lluiten per unes coses i n'hi ha uns altres que lluiten per unes altres. Tots tenim el mateix problema. Tots, quan encarem el futur, tots tenim el mateix problema d'aquest futur complex que he dibuixat, que ha canviat en les coses, d'aquesta banalització de la informació que està passant. Però al final n'hi ha intencions diferents i això és important saber-ho i tenir-ho en compte. Contra això, bueno, apareixen moviments, per exemple, el Texas Tribune, que és un moviment que nosaltres a VilaWeb hem copiat molt, un diari de Texas que hem copiat molt, que diu, no, els lectors han de pagar els diaris, de manera que no necessiten ni publicitat els diaris. A Holanda, per exemple, The Correspondent, que és un diari que acaba d'aparèixer, és un diari que va dir, si aconseguim 25.000 persones que paguen els diners que val, nosaltres ens comprometem a eixir al carrer sense publicitat i a no seguir mai les ordres de ningú. I van aconseguir 25.000 persones en un cap de setmana. A Holanda llitgen molt i tenen diners. Però bé, en qualsevol cas és un molt bon experiment, una punta d'esperança respecte al que està passant. Nosaltres amb VilaWeb o els amics de Berria hem intentat això, o estem intentant això, en el nostre cas amb el Més VilaWeb. Per tant, i per anar cloent, un diari és una organització, un equip professional, uns lectors, una marca, una representació social, una comunitat, sobretot. És molt important el valor de la comunitat. I l'element clau és servir aquesta comunitat i servir-la satisfactòriament. No he parlat, però, del que és al final més important de tot, que són els continguts, perquè crec que aquí és, ho he insinuat, però crec que aquí és on hi ha més coses en xoc i la situació és més difícil. Jo estic molt preocupat. Quan tu mires, per exemple, la web de La Vanguardia. La Vanguardia és un diari seriós, té les seues manies, i serveix als seus senyors, però és un diari que està ben fet, és un diari europeu ben fet, però si entren a la web de La Vanguardia veuran que és una autèntica porqueria. Cada dia n'hi ha una senyora despullada, una mona que es menja un goril·la, un conductor que atropella borratxo no sé qui, uns vídeos no sé quantos, etcètera, etcètera. Estan triomfant. Este és un país que no ha tingut mai premsa groga. No havia tingut mai premsa groga. La premsa més groga que havíem arribat a tenir era el periòdico, que posat en una altra latitud és premsa seriosa a més no poder i que realment de groc no té res. És un periòdic popular molt ben fet. No hem tingut cap fenomen com els que han tingut a Alemanya, com els que han tingut a Itàlia, de premsa groga, dolenta, no? I, per desgràcia, a través d'internet se'ns està colant. La gent no distingeix, la gent sembla que li té igual, amb tot el respecte del món, però es mor una nena que canta en un concurs i la gent es torna boja punxant els vídeos de la nena que canta en un concurs, i els periodistes es tornen bojos pensant que fer periodisme és aconseguir més visites i, per tant, com més escandalós sigui el que tu poses i més cridaner i tant hi fa que tinga sentit o que no tinga sentit, que valga la pena o que no valga la pena. A vegades tinc la sensació de que ja no n'hi ha ningú que es pregunta això és rellevant, això és important o no té cap importància, no?
En aquest sentit sóc pessimista. Sóc francament pessimista perquè crec que 20 anys després d'aquesta revolució la banalitat s'està imposant. Anem a fer un país nou i em preocupa molt que tinguem en el país nou el pitjor periodisme de la nostra història. Però n'hi ha algunes possibilitats, ja n'he ensenyat alguna que podrien canviar això, i sobretot crec que el més important és obrir el debat. Perquè no, nosaltres els periodistes tenim la culpa principal. Som els primers culpables d'haver caigut en aquesta catarata de sensacionalisme, però vostès, els lectors, també tenen culpa. Perquè no n'hi ha cap diari que, si els lectors li giren la cara, continua fent el que està fent. No? I quan veig coses tan vergonyoses com les que s'estan fent en aquest país últimament i veig que els lectors massivament miren això, em comença a preocupar per la salut del propi país, o pot, bàsicament per la salut del nostre periodisme, però no només per això. Aquesta era la meva intenció primera. Si els sembla bé, jo ara tallo la presentació i em sembla que tu has de pujar, no? Podem... No, ho dic que no. Ah, me quedo sol. Bueno, puc seure, com a mínim. I podem parlar del que vulgueu. Jo no tinc cap inconvenient, tinc molta estona i em permeteu que me sente? Sí? Gràcies. Oh! I com ho fem, això? Qui mana aquí? Aquí mana vostè. Però els d'aquí anirem repartint una mica el micro, alguns ja s'ho coneixen, per tant, qui vulgui doncs, demanar una paraula o una pregunta, doncs anem passant el micro. Gràcies. Sí, gràcies. Gràcies per l'exposició, que ha estat molt interessant. Jo, només dues qüestions molt ràpides. Fa uns 25 anys, o potser més perquè el temps passa molt de pressa, vas fer un estudi a la revista Presència, on plantejaves, bueno, la situació una mica política, com podia quedar Europa. No? I recordo, m'ho corregiràs, me sembla que retallaves, bueno, primer que ho vas encertar força, tots els països nous que han anat sorgint, però llavors em sembla que retallaves una part de Catalunya, no m'equivoco, o sembla que anava per aquí, I això seria una mica la pregunta. Creus que podria passar? I per altre costat, el tema de Crimea, que bueno, nosaltres diguéssim, intentem diferenciar-nos una mica del tema de Crimea, però hi ha gent, diguéssim, des d'Espanya que té interès a que el contrari, no? que la gent doncs, es fixi en Crimea perquè aquí no passi. Com ho creus que pot passar això? És que anem Corte Inglés planta 3 directe, Està bé. Explica això de l'Atlas. Això és l'Atlas de l'Europa Futura. A mi em van encarregar, no recordo quin any era, però fa molts anys, un Atlas que era què podia passar a Europa en el futur, no? I efectivament vaig preveure l'emergència de nous estats, etcètera. I també l'emergència de la República Catalana, no? El que passa que en aquella època, encara més que avui, n'hi havia una sensació que em molestava molt, que era que al País Valencià tenim blaveros, però al Principat bàsicament ho sou tots, de blaveros. No? I aleshores em vaig plantejar la possibilitat de fer una provocació. És a dir, recordo molt que en aquella època, quan algú em preguntava «és que has tret Tarragona?», jo responia «no, he tret el País Valencià i les Illes». I això a ningú s'importava. Si jo haguera dit n'hi haurà la independència sense el País Valencià i les Illes, a ningú li hagués importat. Quan vaig dir n'hi haurà la independència sense el País Valencià i les Illes ni Tarragona, automàticament es va organitzar un cafarnaum de 1.000 dimonis. Fins i tot vaig tindre amenaces de mort i coses bastant espectaculars. Jo el que volia dir era que en els processos d'independència no sempre guanyes el 100%. I que moltes vegades has de fer un compromís, no? I que un compromís habitual és el compromís territorial. Jo crec que ara no passarà. No, és a dir, passarà en el País Valencià de Silles, però no en Tarragona. Tot i que ja vaig endevinar, entre cometes, que Tarragona seria la baula més feble, on tenim més problemes, tenim una sort enorme, que no podrem
agrair mai als déus, suposant que existisquen, que hagi passat això, que és tot el tema de l'Ebre, com a crear la consciència de les Terres de l'Ebre, que, per tant, la consciència de les Terres de l'Ebre ha fet etap i ha impedit que, diguem, el camp de Tarragona es tirara cap a fora, perquè n'hi ha una rereguarda fabulosa ara mateix, com són les Terres de l'Ebre, com es va tornar a demostrar en la via ara fa uns mesos, no? Però, efectivament, el camp de Tarragona ara mateix és el lloc que està en una situació més delicada des del punt de vista nacional. Per això era una provocació, era literalment una provocació. Que, de tota manera, el tema de Crimea hi té a veure, és a dir, a veure, el de Crimea ens molesta, diguem, no ens va bé. No, nosaltres ara necessitàvem una certa calma i això de Crimea, doncs, és una emprenyada aquí al mig, no? Però té alguns elements, és a dir, partint d'aquesta consideració, que si no haguera passat millor, o jo almenys estaria més a gust, si no haguera passat millor, dues consideracions sobre el tema de Crimea. Primera, Crimea, per supost, que té dret a l'autodeterminació, només faltaria, però l'autodeterminació no la pots exercir amb un exèrcit apuntant a les urnes. I en aquests moments, l'exèrcit rus, sense insígnies, però l'exèrcit rus condiciona completament el resultat del referèndum d'autodeterminació de Crimea i, per tant, reconeguent que en tot moment Crimea, que té una història particular, molt concreta, i que jo personalment sempre he defensat que és més russa que no ucraïnesa, però defensant el dret d'autodeterminació de Crimea, jo crec que és inacceptable el referèndum que n'hi haurà demà. Ara, dit això, la política internacional és el regne del cinisme i la realpolitik, que diuen els alemanys, s'imposarà. És a dir, Crimea no tornarà a ser ucraïnesa mai. S'ha acabat. Crimea serà russa. Bàsicament perquè ningú vol una guerra nuclear per Crimea. És a dir, si un exèrcit entra a Crimea, Rússia respon enviant míssils nuclears i no estem per això ara mateix. No? I per tant, ningú s'atrevirà a això, a part de que si tallen l'aixeta del gas, per exemple, doncs mitja Europa es mor de fred, per entendre'ns. Jo sempre he defensat, sempre he dit que Putin és un dels criminals més perillosos que ens podem tirar a la cara. No només no tinc cap simpatia, sinó que seré molt feliç el dia que es muiga. Tinc unes quantes venjances pendents amb ell. Jo era amic de l'Anna Politkovskaya allà i l'Anna ens ho havia dit moltes vegades, em mataran i el dia que em maten digueu que és Putin, la van matar i era Putin el que la va matar. Per tant, no només ploraré el dia que m'ho diga Putin, sinó que em beuré un bon glob de vi el dia que m'ho diga Putin, però aquesta batalla la guanya ell. Això serà així. I això igual és una lliçó. Igual resulta que els espanyols que bramen tant es trobaran amb la sorpresa de que en un moment determinat a les potències occidentals els pot interessar dir perquè no quedi tan descarat, perquè no siga tan allò Putin guanya i traga, anem a disfressar-ho i la millor manera de disfressar-ho és acceptar que voten cap a on van o cap a on deixen d'anar. No? I per tant, encara a lo millor podem tindre sorpreses. De tota manera, d'ací al novembre aquest tema desapareixerà de l'escena informativa, tranquils, que no ens afectarà. A quina planta anem ara? Hola, bueno, bona tarda. A veure, deixa'm reformular un moment. Se sent bé, no? Sí. Vale. Tinguent en compte que, per exemple, el senyor que va fundar el Washington Post era un advocat, que vostè ha estudiat magisteri, ja no fa falta estudiar periodisme per ser periodista. Llavors, per què la gent segueix estudiant periodisme? I també, a veure, espera, ara m'he descuidat del que volia preguntar. Perdó. Ui. Tranquil·la, tenim tota la nit, no et preocupes. Ostres, sí, és que ara no me'n recordo, perdó. Vas contestant això i vas pensant-ho, sí, vale? Sí, vaig pensant. Mira, jo sempre he defensat que el periodisme és una vocació, més que no una professió. Jo, per exemple, jo ara quan he de contractar algú per al meu diari, el primer que mire és que siguin persones que tranquil·lament a les 3 del matí... O sigui, per mi ser periodista és que a les 3 del matí estàs mort de son mirant la tele o a les 2 del matí mirant la tele i veus una notícia que l'hauries de posar i en compte de dir me'n vaig al llit i ja la posaré demà,
dius l'he de posar. No? Això és ser periodista. Periodista no té hores, periodista viu. És una vocació. No? Jo sempre he defensat que no hauria d'existir la carrera de periodisme, que és una pèrdua de temps, són 5 anys. O sigui, si no saps escriure el primer mig any, ja no sabràs escriure el quart. Per tant, no cal passar 5 anys intentant escrivint. No? Jo sempre he defensat que, tal com passa en molts països, el que haurien de fer els periodistes és estudiar una carrera seriosa, dret, història, llengua, economia, una carrera que li donara unes armes potents per interpretar el món i després amb un curset d'un any, si vols, n'hi ha de sobres per fer-te periodista. No? Per tant, jo estic d'acord amb tu, en que no, jo crec que això està mal enfocat. No? El que passa és que el periodista sí que ha de saber unes coses. És a dir, la diferència entre el periodista i el no periodista és que n'hi ha coses que tu has de saber, no ja d'escriure o deixar d'escriure, sinó d'ètica. Per exemple, jo sempre que escric, la pregunta que em faig és a qui puc fer mal escrivint això? No? Per intentar evitar-ho, a no ser que sigui necessari. És a dir, si és necessari, fas mal. Però per mi la meva obsessió sempre és intentar evitar fer-li mal a algú que no s'ho mereix, per dir-ho d'alguna forma. No? Bueno, tot això són codis deontològics, maneres d'expressar, n'hi ha una tecnologia, com contrastar la informació, com no contrastar-la, etcètera, que això ho podrien ensenyar els mateixos mitjans, no caldria una facultat per ensenyar-ho. Però és important que qui fa de periodista sàpiga fer de periodista. O sigui, no, jo estic molt en contra d'aquesta idea del periodisme ciutadà, de que jo poso una cosa al Twitter i ja estic fent de periodista. No, això no és així, jo no estic a favor d'això. Segona? Sí, bueno, de fet, la segona pregunta era això, si tothom avui en dia pot informar i si això, aquesta concepció del periodisme ciutadà forma part d'aquesta revolució del periodisme, d'aquesta innovació a causa de les xarxes socials i la revolució tecnològica. Jo crec que això que en diuen el periodisme ciutadà, és a dir, que tothom pugui tindre un blog, tindre un Twitter, escriure al Facebook, pujar un vídeo al YouTube, etc., en termes democràtics és extraordinari, fabulós. Jo encara he viscut la censura als Jocs Olímpics del 92, per exemple, quan tots els diaris i totes les teles es posaven d'acord en callar determinades coses que estaven passant a Barcelona, des de tortures a persones que estaven en contra, la gran especulació urbanística que va acabar significant l'actual Vila Olímpica. No? I per tant, en aquell moment, no tindre la capacitat de denunciar això i de que tothom poguera parlar obertament, clar, situa l'època actual molt millor que mai. És a dir, això, poder difondre idees, poder difondre informació inclús, a través de qualsevol mitjà, tots els ciutadans, en termes democràtics, és un avanç que no som capaços d'imaginar lo important que és. En termes periodístics, jo crec que ja és diferent, perquè a mi em sembla que, com he dit a l'inici, el periodista és una persona, és un professional, i a més un professional pagat per fer això. I per tant, el periodista té l'obligació de fer-ho millor. A mi m'agrada girar el debat al revés. A mi m'agrada dir, el problema no és... O sigui, a mi em paguen per fer una informació, i a tu no. Potser tu la faràs millor perquè és un tema teu, molt pròxim, i saps més que jo. Però jo estic obligat a ser millor que tu, perquè a mi em paguen per ser millor que tu. Jo puc dedicar 24 hores del dia a perseguir aquest tema que tu escriuràs entre una feina i una altra, mentre estàs treballant en la teua feina o abans d'anar-te'n a dormir, o, diguem, voluntàriament, no? Per entendre's. No? I, per tant, jo crec que el que hem és de girar al revés. Per mi el periodisme ciutadà, sobretot, és un enorme repte pels periodistes. El periodisme només sobreviurà si som millors que els periodistes ciutadans. Si nosaltres ho fem millor, si som capaços de fer-ho millor. Però això que en diuen el periodisme ciutadà, que a mi no m'agrada, però ja jo crec que ens entenem tots quan parlem en aquests termes, això que en diuen el periodisme ciutadà, el que té de rellevant, el que té de molt important, és la pressió constant a favor de la llibertat d'informació que posa, que actua sobre els mitjans. I això no té preu, això és increïble. Bones. No només la teva opinió sobre el canvi de les capçaleres que hi ha hagut de directors aquí al país. És estrictament pel tema de la caiguda de les vendes? No, és un bon exemple. És molt polític en alguns casos.
És a dir, si no recordo malament, diguem, aquí ha canviat el director de La Vanguardia, no? Després a Madrid van canviar el del País i van canviar el del Mundo. Suposo que parlem d'aquests tres. A veure, per un costat és evident que els diaris estan passant molt mal, els diaris en paper, Això és un desastre. És a dir, penseu que quan jo treballava a La Vanguardia, un diumenge tranquil·lament passaven del 500.000 d'exemplars i avui es queden en ventes, Una altra cosa és tots els invents que fan per colar xifres, però es queden en 60-70.000 exemplars. Per tant, estem parlant d'una caiguda catastròfica. Tots recordareu aquells diumenges de La Vanguardia que hi havia un quadern així d'anuncis, no? I això no existeix i, per tant, diguem, hi ha un problema seriós en la premsa en paper que s'acaba, que ha d'acceptar que s'acaba, perquè no té cap mena de futur o té un futur molt, molt limitat. I això, òbviament, posa molt nervioses a les capçaleres, diguem, als propietaris de les capçaleres, que al final això és un servei públic, però també és un negoci. És a dir, tu no pots perdre diners constantment. I clar, tots estan perdent diners de forma espectacular. Ara bé, també és cert que en alguns casos n'hi ha maniobres, no? És a dir, el diari El País, per exemple, jo no sé si ho heu notat, però cada vegada és més pròxim del PP. Viu una mica del cuento de que havia estat el diari Progre, però, per exemple, el tractament que ha fet dels fets de Melilla és simplement insultant, ratlla la xenofòbia, s'invadeixen els negres, no? Vull dir, era una cosa, jo quan ho veia quedava blanc, no? Però com és possible que El País estigui fent aquestes coses, no? Bueno, El País, com que ha perdut, doncs està intentant arrimar-se al PP, no? A veure si així guanya. També ha passat una altra cosa, que és que l'han comprat. Clar, en aquests moments la major part del capital del País està en mans d'una empresa americana que es diu Liberty Media. Una empresa que es diu Liberty Media desconfia immediatament, perquè això, mare de Déu amb aquest nom, mare de Déu, no? I per tant, El País va escorant-se cap a la dreta a una velocitat espectacular, no? El cas del Mundo jo crec que té molt a veure també amb la figura de Pedro J. Ramírez, que és tot un personatge. I per tant, com que és tan personatge, m'imagine, jo no tinc les claus, però m'imagine que deu haver hagut molt de lío personal per entendre'ns, no? A part de que és una ruïna, el Mundo està completament arruïnat, els seus propietaris, l'empresa italiana que en té la propietat, doncs està buscant sortides, però en tots els casos n'hi ha una relació política. És a dir, els diaris com més perden lectors, més depenen dels diners dels polítics. Dels diners dels polítics, o en un estat com l'espanyol, que és un estat amb un capitalisme sui generis, dels diners de les empreses parapolítiques. És a dir, a l'estat espanyol la major part de les grans empreses depenen del BOE i fan subvenció indirecta. Com s'explica que un diari com La Razón, que no el llegeix ningú, tinga els anuncis que té de grans empreses i que diaris que els llegeix mig país no el tinguin? Pues perquè això no té que veure en la publicitat, té que veure en la política directament, no? El cas de La Vanguardia és més fort encara. El cas de La Vanguardia, hi ha diverses claus, Hi ha una clau que expliquen els de dins de La Vanguardia, Jo continuo tenint molt bones relacions amb gent que treballava amb mi, expliquen que n'hi ha una guerra oberta entre el comte pare i el comte fill, entre el comte pare i el comte fill, i aquestes coses de la noblesa, escolta, jo no les he entès mai i, per tant, vés a saber què vol dir això. És evident que el comte pare és una persona amb unes obsessions, diguem, per la monarquia, i és molt de dret, és molt espanyolista. El comte fill sembla que no ho és tant, el comte fill és més modern, el comte pare és més antic. Bueno, n'hi ha tot un lío ahí, no? Que, a més, té molt a veure amb la pressió de la monarquia. És a dir, es veu que el Juan Carlos es va enfadar, que com a Madrid no entenen res, es pensen que tot el que està passant aquí és culpa de Mas i de La Vanguardia, i per tant li van deixar de convidar-lo a les festes, al comte de Godó, a Madrid, i això li va sentar bueno, tan mal que van ingressar a l'hospital, no sé si ho recordo. No, el dia que el Juan Carlos li va dir que estava enfadat, el van ingressar a l'hospital. Per tant, puc entendre que per a una persona com ella això deu ser molt important, no? I van decidir fer un tomb completament. Ells tenen enquestes internes, les ensenyava l'antic director, segons les quals tots els seus lectors, la immensa majoria, són independentistes,
però per al conte de Godó és més important Juan Carlos que tots els seus lectors. Bueno, hi ha col·locat una persona, el Màrius Carol, que no està preparada per ser director en absolut, que no té el perfil de director de La Vanguardia, però que bueno, farà el que li diga l'amo. En aquest cas, l'amo és una expressió correcta i certera. Més preguntes? Ara no tocaria l'ara. Perdó? Ara no tocaria l'ara. Parlava de l'ara. Ah, bueno, l'ara és un d'aquests diaris russos que deia jo abans. Hola. Miren quina actuació ha tingut l'ara en el cas d'Aigües de Barcelona. Miren l'accionariat i miren quina actuació ha tingut. Bona tarda, bona nit. En nom de la revista cultural d'Inquietud, volia fer-li tres preguntes. Una a tall de reflexió, més o menys. La primera és, hi ha un predomini clar de les notícies del dia, no? Allò, una imatge val més que mil paraules, per exemple. No? Uh-huh. I bé, s'està convertint, la informació s'està convertint en uns tuits, sense generalitzar, però en la majoria dels casos, i l'espectacularització s'està regnant en el nostre periodisme avui dia, lamentablement. Després, el target lògicament continua sent el públic, però voldria dir-li si continua sent l'objectiu informar aquest públic sobre qüestions rellevants que de la societat i bé, que una reflexió. I després la segona, creu que La Vanguardia, per exemple, fa una competència deslleial regalant diaris, per exemple. I després la tercera, si a la pràctica existeix l'honestedat, perquè tenim l'exemple recent del Canal 9 en què els periodistes estaven fortament influenciats per la voluntat del mitjà i penso que aquest va ser un dels motius de la seva desaparició, a part de la mala acció del govern, òbviament, però crec que s'ha imposat de... Tenien els seus motius els periodistes per redactar conforme al pensament del mitjà, òbviament, però penso que no, mai s'ha de perdre la identitat de, pròpia, no? I penso, doncs, li pregunto si en la pràctica existeix això, l'honestedat. Gràcies. A veure, el fenomen de l'espectacularització, ja ho he dit abans, és el que em preocupa més a mi ara mateix. Jo n'hi ha dies que penso que és millor plegar. Agraeix molt els comentaris sobre l'editorial, no? Això del matí i el cafè i aquesta cosa. Moltes gràcies, però jo n'hi ha molts dies que penso que és millor plegar, no? Que segurament si ven anar a casa tampoc passaria res, no? Perquè aquest fenomen de l'espectacularització a mi em posa molt nerviós. No? I callem nosaltres mateixos a VilaWeb. Vull dir, ha arribat un punt en el qual si no titules d'una manera, si no tens intencionalitat, si no no sé què, simplement la gent no ve a buscar-te. No? I aleshores, per exemple, nosaltres sempre havíem defensat que no volíem ser un mitjà marginal i no ho som, però jo ara em començo a plantejar si paga la pena. Home, no arribem als extrems que arriben els altres, eh? Això suposa que més o menys estaríem d'acord, eh? Però quan veus que a la gent no distingeix i li té igual i li agraden diaris i webs i coses que per mi són molt lamentables, però arriba un punt que penses si realment paga la pena, no? Personalment sí que he decidit, i això ho tinc molt clar, no? que ara, diguem, estem en ple procés d'independència, per tant jo ara no penso plegar, m'he passat tota la vida intentant arribar ací, però no sé què faré després. No? Més aviat estic molt entristit, no? Respecte al paper del periodisme. I en aquest sentit compartisc absolutament
els dubtes, no? Sobre això. No? Fa poc, per exemple, fa poc vaig intentar explicar la crisi de... una forma d'explicar la crisi russa, per exemple, que a mi sempre m'ha divertit molt explicar-ho així, és dir que tota la història de Rússia és Pushkin contra Dostoyevsky. I que si has llegit Pushkin i has llegit Dostoyevsky, entens perfectament el que està passant a Crimea. No? I vaig intentar explicar en un article, em vaig trobar molta gent que em deia «Vaya rollo». No? Bueno, pues, la veritat és que vaig pensar, sí, segurament en el món d'avui no pots explicar que Putin és un personatge de Dostoyevsky, no? Ningú t'entén quan ho expliques, no? I per tant, o tothom li sembla que és una estupidesa explicar això, no? O que per remuntar-te a explicar la situació d'Israel i Palestina has d'anar a parar els dos fills d'Abraham, a Isaac i a Ismael, i explicar què va passar amb ells. Bueno, aquesta profunditat que jo sempre he pensat que era important, no? Cada vegada veig més difícil practicar-la, no? Inclús. I per tant, pues, és molt preocupant. A mi em preocupa. Ara, jo també he après una cosa amb els anys, no? Que és que el que a mi em preocupa no necessàriament té importància. Em preocupa a mi i ja està, no? I si la gent és feliç i si la gent funciona d'una manera que a mi no m'agrada, doncs no passa res, no? Vull dir, jo tampoc crec que el meu paper ha de ser el de ser un cascarràbies enfadat, no? Vull dir, bueno, pues, si la gent és feliç de la manera que ho és, pues, escolta, jo no tinc cap inconvenient, no? El tema de Canal 9 és un bon exemple, no? Canal 9, veure, Canal 9 era un autèntic desastre de televisió. Era un desastre de televisió que feia vergonya, que als valencians ens provocava una enorme vergonya. I la majoria dels periodistes que en l'últim moment van protagonitzar aquella defensa numantina de Canal 9 eren culpables. Era gent que havia acceptat, bueno, prostituir-se a favor del partit en el poder, no? Tu, quan fas de periodista, tothom et pressiona. Això és normal. Quan fas de periodista et pressiona el conseller i et pressiona el militant de base de la CUP. Et pressionen tots. Tothom vol, fes això, fes allò, fes l'altre, hauries de dir això, hauries de dir allò. I això és normal, no passa res. Vull dir, jo això ho interprete, jo sempre dic que el problema no és que et pressionen, el problema és si et deixes pressionar. Que un conseller o un militant de la CUP t'increpen i te diguen que el que has fet està malament, doncs tenen tot el dret del món a fer-ho, només faltaria. El que no has de fer tu és deixar-te dur per això. Has de pensar si tenen raó, siga conseller o siga militant de la CUP, ho dic la CUP, ho dic qui siga, vull dir, per posar els extrems, però no té per què agafar-te, no? I tu no tens per què... Tens que pensar sempre has de ser crític amb tu mateix abans que amb ningú. No es pot ser crític amb els altres si no eres crític amb tu, això no funciona si no és així. I tu sempre has de repensar si el que estàs fent o ben fet. No? Però l'element principal és no deixar-te dur, no deixar-te atrapar per aquestes crítiques. No? En el cas de Canal 9, aquella gent ho havia acceptat tot. Havia acceptat dir mentides sabent que eren mentides. Jo en Pequín vaig dir una mentida, però pensava que estava dient la veritat. I, per tant, doncs, mea culpa, autocrítica, però diguem que com a mínim era honrat, no? Estava equivocat, però era honrat. Aquests no, aquests eren deshonrats, perquè sabien que estaven mentint i tal. Clar, fa molta pena que, perquè la consciència crítica es desperte siga només quan te toquen el sou, no? Realment fa molta pena. Resulta... a mi almenys em va deprimir molt. El que passa que sí que he de dir que l'escàndol del tancament de Canal 9, malgrat tot això, és positiu. Primer perquè ha desvelat moltes consciències i ha posat en moltes contradiccions al PP, i segon perquè al final tornarà a haver un Canal 9 i ja no podrà ser, després d'aquelles hores de llibertat, el nou Canal 9 ja no podrà ser el que era, perquè el que era, el Canal 9 aquest completament domesticat, era un Canal 9 del PP, però també ho havia estat un Canal 9 del PSOE. Tots dos
havien utilitzat aquella televisió com un instrument de propaganda. I la propaganda és una cosa que no té res a veure amb nosaltres. Abans, quan vostè ha dit això de l'ara, he fet un comentari que he vist unes cares que de sorpresa. Deixeu-me que ho aclare una mica. Jo crec que l'ara és un excel·lent diari, és un gran diari, que ens ha donat moltes lliçons a molts de nosaltres, que ens ha donat moltes lliçons a la web, que ens ha donat moltes lliçons en el paper, que està investigant maneres d'aguantar el diari en paper, i en aquest sentit, no només tot el meu respecte, sinó tota la meva admiració. Ara bé, qui el paga, doncs aquí és el seu punt feble, és a dir, té un accionariat en el qual n'hi ha un accionista, bàsicament, i quan aquest accionista té uns interessos fora del periodisme, concretament en el tema que de la privatització de les aigües, etc., i el seu propi diari pren partit a favor dels negocis del seu propi amo, doncs està trepitjant una línia que per mi és perillosa, que és la dels russos. No? I en aquest cas concret, només respecte a això. La resta, per mi, és un diari admirable, però això em posa en alerta. Passem aquí darrere. Hola, bon vespre. Jo us volia preguntar dues coses. Parlàveu de la intenció, que darrere d'un diari també sempre hi ha una intenció, hi ha aquest biaix polític, però també els ciutadans tenim tots, tenim un biaix polític, absolutament tots. Llavors ens podem trobar que molts ciutadans, quan llegim segons quins tipus d'articles o de reflexions als diaris que no s'ajusten al nostre, molta gent reacciona ja no volent llegir ni aquell diari ni volent se'ls mirar. Per això dubto de l'èxit que pugui tenir o no diaris que intentin neutralitzar les intencions o contraposar-les, perquè realment costa anar a llegir segons quins diaris. Poden causar fins i tot el dematí, segons què llegeixen, és molt plaent amb el cafè amb llet i el croissant, on d'altres que venen ganes de vomitar. I la segona pregunta que us voldria fer és en referència als mitjans, a les ràdios també, on hi participen molts periodistes, a les famoses tertúlies. Aquests tertulians que coneixen de tot, saben de tot i que, bueno, sembla que estan a sou i que molts, bueno, també amb el seu viatge i apretant amb la seva intenció pròpia també. Què en penseu d'aquest fenomen dels tertulians? Gràcies. No, i el món dels tertulians és un món que em fascina. Tinc molts amics que fan de tertulians, però aquesta sensació de que efectivament han de saber de tot em té fascinat, no? Jo vaig anar una temporada a tertúlies, vaig deixar d'anar perquè un dia van preguntar-me una cosa i jo no sé res d'això i es van enfadar i vaig pensar, bueno, pues deixa-ho estar, no? Vull dir, perquè no... Em va fer qüestionar-me molt, no recordo el tema ara, però un tema de medicina o no sé què, jo no sé res d'això i per tant vaig dir el que pensava, però jo no en sé res d'això, no tinc opinió, no? I allò va sentar fatal i vaig decidir que preferia no anar a tertúlies, que no... Semblava que no era un mètode adequat. Ara, sí que és veritat que determinades tertúlies, no tant les que es fan així, però en altres països es fan tertúlies que donen context, que situen a la gent. No? I, per tant, si les fan ben fetes, jo crec que és un mecanisme positiu. Però si les fan ben fetes vol dir algunes coses. Primera, que la gent hi va perquè és interessant, no per quotes. No perquè ara toca un d'aquests, un d'aquell, un d'aquell, i qui m'envien entra, sinó, escolta, vostè sap de lo que parla. Segona, que només parlen de les coses que saben i no parlen de les altres. I tercera, una cosa per mi molt elemental, que és que ningú xilla. Això de xillar ho trobo escandalós. No? És a dir, quan tu veus una tertúlia que algú comença a desbarrar i a fotre crits i no sé què, jo apague automàticament. D'ahir no pot eixir res de bo. Una tertúlia, un bon diàleg, una discussió és molt interessant i pot ajudar molt a aclarir idees a tothom. Jo mateix, quan faig això, aprenc molt i m'ho passa bé, i això podríem dir que és una tertúlia raonable, no? Però aquest model de tertúlia, de l'insult, de l'agressió, del no sé què, ja no ho entenc, per què caram sempre han de dur algú que xille, no? I que diga una barbaritat i que munti un número i que no sé què, que no sé quantos. No? Per tant, jo aquest és un gènere que no... Francament, tal com es practica aquí,
no m'interessa insistir, és que en altres països es fan tertúlies molt interessants i molt serioses. I el tema contracorrent que deia vostè, home, és veritat, és a dir, no cal anar més lluny, podem tornar a l'avantguàrdia, és a dir, l'antic director de l'avantguàrdia ensenya enquestes que pràcticament el 100% dels lectors de l'avantguàrdia en català estan per la independència i que una xifra que ara no recorde, però altíssima, o sigui, més que superior a la majoria, un 60, un 70, no me'n recordo exactament i no voldria equivocar-me, dels lectors de l'edició en castellà també estan a favor de la independència. I l'avantguàrdia, en canvi, es converteix en el baluar contra la independència. Bueno, efectivament, anar contracorrent no val per a res. Els mitjans, jo crec que un problema que tenim els mitjans és una... A vegades ens pensem que són massa importants, no? I els mitjans, jo crec que no som tan importants com sembla. No, res. Un mitjà no és capaç de canviar res. Un mitjà consolida. Un mitjà fa que la gent que creu unes coses se senta més o menys còmoda en aquestes coses, evidentment aprèn, evidentment pots ajudar-la més o menys, però no convences a ningú, no? Això que dèiem de les meves editorials, les meves editorials rarament convenceran a una persona del PP, molt rarament. Ara, els que pensem més o menys igual, doncs sempre n'hi ha algo que t'ajuda a prendre't el cafè en llet més a gust, o aprens un detall, o aprens una coseta, no? Però els mitjans, abans fa molts anys, sí que eren capaços de canviar la percepció que la societat tenia d'ella mateixa. Però avui els mitjans ja no són capaços, cap mitjà ja no és capaç d'això, no? I per tant, doncs, bueno, suposa que la majoria de vostès llegeixen l'avantguàrdia i quan veuen segons què es riuen o passen de llarg i ja està, no? I llegeixen el que els interessa d'aquell mitjà, ja sabem tots com funciona i ja està, no? Per tant, li dono la raó, no crec que siga transcendental el que pugui fer un mitjà. Bé, i anem acabant. Passem un dels últims torns de paraula. Mirem de ser concisos, sisplau. Quina és la intenció de VilaWeb? Sí, la intenció de VilaWeb no l'hem amagat mai. Nosaltres som un diari d'esquerres que creuen els Països Catalans. I en el periodisme. Perfecte. És suficient la resposta? Si vols, diguéssim, explayar-t'hi més. A mi no em molestarà, però... No, vull dir, a veure, nosaltres som un diari que quan el vam fundar a l'any 95 partíem d'uns principis que les persones que el van fundar havíem après bàsicament del Ramon Bernils i de la nostra experiència al temps, que era que nosaltres creguem que la nostra nació va de Salses a Guardamar i de Fragamor i vivim la nació en aquest sentit i que no n'hi ha mitjans, on n'hi havia mitjans majoritaris que tingueren aquest marc de referència i, per tant, calia crear-lo. Això, per mi, personalment, i crec que per la gent fundadora de VilaWeb, és la consideració bàsica. Nosaltres creguem que un diari és una nació que parla amb ella mateixa i volíem fer el diari de la nació. I després és obvi que nosaltres som una gent, diguem, a veure, jo dic d'esquerres, ja m'enteneu, és que clar, avui en dia què vol dir ser d'esquerres? Bueno, però diguem que no som de dretes, per dir-ho al revés, no? Que més aviat tenim una sensibilitat social, tenim un tipus de temes que ens interessa molt i que ens importa molt i que li donem molta importància, no? I després jo crec que en aquests 20 anys, en fi, tot és discutible, no? Però VilaWeb ha estat un diari que sempre ha posat el periodisme per davant de tot, no? I que fins i tot quan ens ha tocat anar en contra dels nostres, hem anat en contra dels nostres sense tindre cap problema, perquè pensem, creguem, que la nostra funció primera és ser periodistes i entenent per ser periodistes tindre un compromís amb la informació i posar per davant de tot l'honestedat amb la informació, no l'objectivitat, sinó l'honestedat amb la informació, no? Per tant, això seria el biaix de VilaWeb. Per la resta, VilaWeb és propietat de... Jo soc accionista minoritari de VilaWeb, l'Assumpció Maresma és l'accionista majoritària, la tercera persona que va començar VilaWeb, el Joan Subirats, per desgràcia, es va morir. No n'hi ha cap empresa que
tinga diners ni interessos en VilaWeb. Per tant, som això, no som res més que això. Bé, ara ja aniríem acabant. No sé si hi ha algú que vol fer una pregunta més. Si no, ja entrem a l'acte de cloenda, que serà 5 minuts. Cap pregunta més? Doncs moltes gràcies. Fareu un petit parlament. Moltes gràcies a en Vicent Partal. En primer lloc, volem agrair-los la seva assistència i participació a les jornades Breitling. Però volem agrair especialment als col·laboradors i voluntaris, ja que sense ells no hagués estat possible. Can Bataller, Joieria Comas, Carnisseria Garriga, Carnisseria Colls, Grèvol Works, que han participat en el disseny de la web, BTM Sound, que ens han proporcionat el material de so, Fritz Ravik, que ens han proporcionat el pica-pica que hi haurà a continuació, Bosco, que ha fet el disseny de les jornades, bueno, el disseny del material de les jornades, Grup Vitraris, Inquietud, que són un grup de joves que porten una revista cultural i trauran un número especial de les jornades i n'han fet el seguiment. L'Ajuntament de Vidreres, la Diputació de Girona. D'altra banda, volem agrair els voluntaris. Toni Grabulosa, tècnic de so, Pol Proneda, Laura Marés, Avi Cárdenas, Arià Baller, Xavier Bataller, Jordi Dorca. Enriqueta Camps, que va ser la presentadora de Bitjou, Quim Baller, amb la conferència anul·lada de Salvador Giner, Eudal Espluga, presentador del Terri Cabres, Lluís Hernández, presentador d'Antoni Castells i Sílvia Ramos, presentadora d'en Vicent Partal.